Ah, tu, València meua, perquè evoque la meua València, o evoque la València de tots els vius i el món, de tots els valencians. Deixa d'anar, no et poses solemne, deixa l'èmfasis. L'èmfasis els ha perdut freqüentment els indígenes. Més avant et duràs el teu cant a València. Potser ha arribat l'hora que aquesta gent sàpiga d'on venim, entre eixes de romanços maia. I tu creus que això no són romanços? Vinga, comença tu. Pare. Pare, no sabia llegir ni escriure, no sabies de lletra, analfabet, es diu això d'una manera expeditiva. Un mot que fa un gran dany cada vegada que l'escolte i l'entenc desdenyosament injust. Caldria matisar. Hom no pot dir analfabet imponentment. Intuitiu. Em vares dur als millors mestres de Venusa, més endavant de Roma, i fins i tot em vas prometre anar a Grècia. Com t'ho podria agrair, pare? Em recorde. I tu, dempeus darrere meu. Jo escrivia, assegut a la taula. Miraves els signes que traçava jo, com si anasses llegint-los, o patint-los. No ho sé. De vegades em demanaves que llegís allò que jo havia escrit. No ho entenies, però ho intuïes. El meu llatí ja no era el teu llatí, i callaves després. Ara, mentre escric això, el sent al meu darrere, a les meues espatlles. El tinc o el necessite.